té la paraula la honorable consellera de Benestar Social i Família de la Generalitat, la senyora Neus Munté. Moltes gràcies, molt honorable president Pujol, director de la Fundació La Caixa, director de l'Observatori, presidenta de la taula d'entitats del tercer sector social, moltes persones que esteu aquí en representació de diferents entitats del tercer sector, però també el president del Consell de Treball Econòmic i Social, els diputats i diputades, regidors i regidores, el diputat de la Diputació de Barcelona, secretaris generals i directors generals, també representants de col·legis professionals, la síndica de Barcelona, a tots vostès, molt bona tarda. Un primer agraïment a la taula i a l'Observatori del tercer sector per convidar-me a la presentació d'aquest tercer anuari i també a l'obra social de la Caixa. No fa massa hores amb el senyor Anaspa compartíem una altra taula amb un acte aquest matí amb joves extutelats, un acte on hem parlat també de persones, d'entitats, de futur i de valors, una mica també el que avui en aquest acte de presentació derivat d'aquest anuari també ben segur que farem. Un anuari que representa una vegada més una radiografia exhaustiva del sector, deia fa un moment la presidenta, sense dades no som res, que ens permet saber on som, que és molt important, però també sobretot els reptes i les accions a prioritzar. Per tant, amb aquest anuari, amb aquest tercer volum, es consolida l'aposta que vau fer ja fa uns quants anys en el tercer sector per valorar l'estat i l'evolució de les entitats i per continuar reflexionant, no és que abans no ho féssiu, sobre el vostre rol en un context cada vegada més marcat per les dificultats. I voldria també fer una vegada més un reconeixement explícit en nom del Govern de la Generalitat del paper de les entitats del tercer sector en la prestació de serveis socials i d'atenció a les persones, una tasca que ve de lluny i que s'intensifica cada vegada més quan parlem de la lluita contra la desigualtat i la lluita contra la pobresa i l'exclusió social. Sou un motor econòmic, queda clar també en l'anuari, amb les dades que hi consten, tant des de l'aspecte de la generació de llocs de treball, del percentatge del PIB català, però també un motor de participació amb professionals i amb moltes i moltes persones voluntàries, però també sou un motor social, un motor de transformació, com recull un dels reptes d'aquest anuari. Després m'hi referiré breument. I des del Govern de la Generalitat i des del conjunt de les administracions comptem amb vosaltres, com ha estat sempre així, per definir quines són les millors polítiques socials que necessitem. I comptem ja amb alguns instruments que són fruit precisament d'aquesta complicitat, d'aquest treball conjunt. Em voldria referir, per exemple, al recentment aprovat Pacte per la Infància. També estem treballant conjuntament i acabarem de donar-li ben segur musculatura amb el Pacte contra la pobresa i l'exclusió social, però també dintre del que és el dia a dia de les entitats i el seu present i el seu futur, hem signat el Pla de Suport al Tercer Sector, un pla que té una característica molt important, que és l'assumpció de compromisos per part de totes dues parts. Compromisos que van segurament molt a la línia del que fa un moment senyalava també el president de l'Observatori, aquesta voluntat de les entitats i del propi tercer sector de ser viable i sobretot de continuar sent útil. Un marc de concertació, aquest Pla de Suport al Tercer Sector, que ben segur que ens depara molts altres compromisos que en aquests moments ja estem treballant. I són molts els reptes que també ens queden per davant, des d'aquells que tenen a veure amb la necessitat d'aconseguir, per exemple, un retorn just de les quantitats destinades al 0,7% de l'IRPF, una qüestió en la que haurem de treballar també ben segur ben aviat. I en definitiva, des de totes dues parts, amb la voluntat de trobar les màximes vies de complicitat possible
per fer front a les adversitats, a les dificultats sorgides de la crisi, per tal de garantir precisament aquest model de benestar social al que fa un moment també s'hi referien des de la taula, la protecció social i els drets socials, especialment per a les persones més vulnerables de la nostra societat. Uns reptes, unes necessitats que creixen dia a dia i no precisament al mateix ritme que la nostra capacitat de resposta al perill real d'ofec econòmic i també de recentralització que des de l'Estat se'ns infringeix, suposen un fre, un autèntic fre, a la nostra legítima aspiració i voluntat de garantir aquest model de benestar social i, en definitiva, els drets socials al conjunt de la societat, especialment a les persones més vulnerables. No vol dir pas això, que aquestes dificultats, que aquest context en el que ens movem ens porti a baixar la guàrdia, sinó que hem d'intensificar el treball en xarxa per cercar solucions, consensos, evidentment, però també les màximes vies de complicitat entre l'administració i les entitats socials. Fullejant aquest anuari em cridava l'atenció en l'apartat de reflexions i reptes que aquelles paraules que més han sorgit en tot el seguit de respostes que han donat les diferents entitats, les que surten més destacades són les dificultats econòmiques, el treball en xarxa, la incidència política i la visibilitat. Crec que és un bon relat. Les dificultats econòmiques ho són per tothom, també ho són per les entitats, en som molt conscients, i que porten més que mai aquest treball en xarxa, aquesta suma de voluntats i de compromisos. I per descomptat que amb aquesta voluntat de continuar sent motor social, motor de transformació, la incidència política i la necessària visibilitat de les entitats i del conjunt del tercer sector, amb tota la seva pluralitat, també és un efecte, crec, especialment positiu en aquests moments. Un dels reptes, deia abans que després m'hi tornaria a fer referència i ho faig per acabar les meves paraules, precisament situa aquest, el de ser un agent actiu de transformació social. Davant de la pregunta següent, davant els nous horitzons que es plantegen, el tercer sector social ha d'assumir un rol de lideratge en la construcció de nous models de societat i en la generació de noves polítiques públiques. Un 79% respon estar d'acord o totalment d'acord amb aquesta pregunta. Crec que amb aquesta voluntat ferma de les entitats, de les persones en definitiva, que constituïu aquest tercer sector social, de mantenir-nos com a agent transformador i per tant també mobilitzador, catalitzador i de donar, com ha de ser així, el toc d'alerta en aquelles circumstàncies, en aquells sectors que creieu que mereixen una especial atenció per part de l'administració. Crec que amb això hi està aconseguit una bona part de l'èxit i una bona part de la tasca que teniu marcada. Us encoratjo a continuar treballant amb aquesta línia. Seguim a la vostra disposició i no només això, sinó amb l'esperit de màxima col·laboració i complicitat que crec que hem demostrat en els darrers anys i que ben segur que haurem d'intensificar en el futur. Agrair la tasca realitzada per totes les entitats, a l'Observatori una vegada més i evidentment també a la taula d'entitats del tercer sector per aquest aglutinar voluntats i una tasca molt important de tots vosaltres. Moltes gràcies.